tots. Primer de tot, gràcies per venir en un dia com avui, que segur que teniu moltes coses per fer. Felicitar l'equip per la victòria. Crec que el treball d'aquesta setmana ha sigut molt bo, l'equip estava ferit i crec que ho ha demostrat a la pista i hem aconseguit, penso, una victòria merescuda, deixant en 52 punts doncs, el que és el segon equip que fa més punts d'aquesta lliga. Estem contents per la victòria, però a la vegada ens queda allò dintre de voler ser capaços de poder fer això més vegades. L'equip vol, l'equip té ganes, sabem el camí i ara hem d'aconseguir doncs, tirar endavant. Pel que fa al partit, penso que hem tingut una molt bona entrada en el partit, amb molta intensitat, amb encert, amb Fitz en posició 4, obrint-nos el camp, ens ha donat encert al principi, hem pogut agafar un avantatge que hem pogut mantenir el segon quart, sabíem que ells ens col·locarien en defensa zonal, penso que hem estat correcte atacant-les, potser hem perdut una mica de ritme en aquest segon quart, però penso que hem estat correctes al tercer quart, sobretot el segon tram del tercer quart, ens han entrat doncs, dubtes, manca d'encert, jo crec que en part és normal, l'equip està molt responsabilitzat amb el club, els jugadors evidentment són humans, també senten la pressió, portàvem 4 derrotes seguides i és difícil anotar aquests tirs, però la clau ha sigut que malgrat fer 0 punts no, en aquests 5 minuts, hem aconseguit que ells ens en fessin 4 només. La clau ha sigut mantenir-nos durs a darrere, seguir durs mentalment, sabent doncs, que arribaria el nostre moment d'encert, perquè crec que estàvem movent bé la pilota i estàvem trobant bons tirs. Ho hem trobat a l'últim quart i hem pogut doncs, mantenir aquesta distància de 10 punts, guanyar aquest partit, que ens deixa molt satisfets i agrair una vegada més el suport de l'afició que en un dia com el d'avui no, ha estat aquí, ha estat amb nosaltres, venint d'on veníem doncs, encara ens han ajudat més i la veritat és que l'ambient del pavelló és espectacular poder viure això i ens agradaria doncs, poder-los oferir més victòries i sí que el que sí que podem prometre és que treballarem per aconseguir-ho. Bé, Oriol, enhorabona per la seva història. Quan en el tercer quart, a l'inici del darrer quart, ells s'han posat a 2, t'ha entrat molt paranoia, però tinc pensament de que últimament l'equip en els partits igualats estava tenint problemes, potser tenim les fantasmes d'altres partits, com que avui l'equip ha demostrat la resposta, no? Bueno, és evident que ens hauria agradat estar guanyant per 15 punts tota l'estona, l'equip contrari també juga i com et deia, jo crec que hem trobat bones situacions de joc, bones situacions de tir. No era que perdéssim la pilota, no era que la circuléssim malament, simplement que teníem els tirs i no els ficàvem, ens costava ficar pilotes dins perquè la seva defensa zonal doncs, cada vegada es tancava més perquè nosaltres no ficàvem. Però tenia la tranquil·litat, en part, que darrere estàvem treballant bé. Jo crec que altres partits, quan ens ha faltat l'encert, hem perdut intensitat darrere. Avui no ens ha passat això. I a partir d'això, doncs, al final l'hem acabat trobant l'encert, els jugadors tenen qualitat, l'equip té qualitat i un moment o altre l'encert havia trobat de tot tornar. I al final, doncs, sí, amb una penetració del Pitu, una penetració del Riqui, un triple de Pitu, hem trobat aquest encert i hem tornat a créixer en confiança i hem pogut doncs, al final solventar el partit. Important també la resposta de Pitu, no? Que potser altres partits no havia estat. En el seu millor nivell, em sembla que l'està recuperant, no? Sí, l'important és que tots intentin estar al seu millor nivell, un dia seran uns, un dia seran uns altres. Repeteixo, l'equip estava ferit amb orgull després de l'Albacete i hem intentat doncs, treure el millor de cadascú, no? A vegades amb més encert, a vegades amb menys, sempre intentar doncs, trobar quines són les millors situacions per equip. Avui en Pitu crec que ha estat excepcional, altres dies han sigut altres jugadors, això és l'important, això és un equip, no? Per això tenim 11 jugadors que tots poden aportar. Veus viable o veus possible encara lluitar per la sisena posició? No ho sé, només veig viable i possible lluitar pel partit de Morón, que és el pròxim. Com us dic sempre, la classificació al final és una conseqüència dels resultats. Nosaltres no controlem la classificació, sí que controlem el que pot passar el pròxim partit contra Morón i hem d'intentar guanyar-lo. Després vindrà aquí el Mansa i hem d'intentar guanyar-lo i quan acabi la competició mirarem on estem, tant de bo puguem arribar a aquesta sisena plaça, ens agradaria moltíssim i lluitarem al màxim per fer-ho. Però si tenim opcions o no obtenim opcions és una cosa que no em vull aturar a pensar perquè
No? Ara mateix ni depèn de nosaltres, ni és una cosa que tingui un objectiu a curt plaç. No? L'únic que vull pensar a partir d'aquesta tarda mateix, després de la cabalgata, això sí, és en Morón i en veure què podem fer doncs, per poder guanyar el partit allà. I els Reis t'aportaran un nou jugador, trobes? No ho sé, no sé, jo els deia el vestidor, els Reis ja ens han fet el millor regal possible, si volen per nosaltres ja se'n poden tornar cap a Orient. No ho sé, veurem. El club sempre treballa per aconseguir el millor per ell i mirarem. Si creiem que és oportú, ho farem, si creiem que no és oportú, no ho farem. Ja es veurà, no és una cosa que ara mateix em preocupi, repeteixo que el meu cap ja, encara no, però després de la cabalgata ja pensarà en Morón.